Per lligar una mica amb la taula anterior, fa 33 anys l'Eduard Moreno i el Manel Vázquez Montalbán van escriure un llibre que es deia Barcelona cap a on vas, on una de les coses que deien era que la burgesia de Barcelona s'havia enriquit a base de la venda del sòl de la ciutat. I, de fet, l'especulació del sòl ha sigut sempre una de les fonts més rendibles d'acumulació de capital en aquesta ciutat. I aquesta venda s'ha legitimat a base de grans esdeveniments. Ens recordava Xavi Palos com les Olimpiades van gaudir d'un consens social molt important i ara ens estem veient una mica amb la mateixa situació. El Xavi també ens ha recordat una lluita veïnal molt important que va ser contra el Pla de Ribera. És una lluita que es va fer alhora que es anava forjant el propi moviment veïnal entre els anys 1965 i 1975 i va aconseguir frenar aquest projecte que no era altre que el de convertir la façana litoral de Barcelona en una Copacabana. Avui, si ens posem a sota de l'Hotel Vela i mirem aquest perfil de la ciutat, veurem que el capitalisme va aconseguir el seu objectiu. I això també té una doble lectura, que és que les lluites són persistents. Ens explicava abans l'Ester el que plantejava, o ens hagués explicat la Pepa si hagués estat aquí, que són totes les moltes lluites que aquest barri ha vingut fent al llarg de la seva història per defensar el barri. Bé, ara ens trobem en una situació en la qual de sol n'hi ha poc. El poc que hi ha, com ens recordaven els companys del Besòs, és també objecte d'especulació i de lluita. Però en aquest moment sobre el que s'està especulant és ja directament sobre l'aire, el mar i sobretot sobre les nostres vides, sobre la precarietat i l'expulsió a la que ens estan condemnant el veïnat. I d'això anirà aquesta taula, d'aquests impactes sobre les nostres vides. I per això tenim les tres persones de la taula. En primer lloc, la Marta Rivera, que és jurista i economista i que ens parlarà del marc, diríem, estructural en què es desenvolupen aquesta especulació que representen els grans esdeveniments i quin model de capitalisme hi ha darrere d'aquesta situació. D'altra banda, la Mari Cuello, que és membre del Sindicat de Llogateres, ens parlarà d'aquest impacte en el nostre dia a dia, en el no dret a l'habitatge. Recordeu que esteu en el barri amb un preu d'habitatge a metre quadrat més car de tot l'estat espanyol. I finalment el Marc Cerdà, que és doctor en Ciències del Mar i activista ecologista, ens parlarà d'això que no ens diuen i probablement no ens diran, que és com està impactant a nivell mediambiental en un moment de crisi climàtica extrema. I sense més preàmbul jo passaré a donar-los la paraula, començarà la Marta i res. Hola a totes i tots, benvingudes i gràcies per l'espai. Com molt bé m'ha presentat l'Eva, jo soc la Marta Rivera, soc jurista i economista de formació i formo part d'un col·lectiu d'economistes que som Espais Erbuit i ens identifiquem com a economistes joves i progressistes. El procés de concessió del macroesdeveniment de la Copa Amèrica a Barcelona va ser ràpid, no va ser públic, però al mateix temps no ens va sorprendre, perquè s'emmarca dins de la promoció d'un model d'hiperespecialització turística de la qual porta gaudint Barcelona en els últims, com a mínim, 30 anys. I ens preguntem, quin és el paper de la promoció d'aquests macroesdeveniments en el desenvolupament del model de Barcelona? Ja, justament quan es va començar a anunciar que la Copa Amèrica es duria a terme a Barcelona, hi van haver diversos dubtes sobre quin seria el seu retorn econòmic. En primer lloc, perquè venim de l'última edició que es va fer a Nova Zelanda, on sí que hi ha hagut un impacte expost de quin ha estat el retorn econòmic i on hi van haver pèrdues, i també per com ha explicat el company en la taula anterior, perquè també venim d'una experiència molt pròxima de l'edició valenciana, on hi va haver un sobreendeutament de les administracions públiques per fer front a les inversions per aquesta edició. I per tant, davant dels dubtes de quin seria el retorn econòmic d'aquest esdeveniment, es va demanar un estudi a la Universitat Pompeu Fabra, que no s'ha fet públic, però el que hem pogut accedir. El que sí que s'ha fet públic és un petit resum d'aquest estudi, però el que sí que sabem és orientativament quan es calcula que serà el retorn econòmic, que són aproximadament, segons l'estudi, uns 1.200 milions d'euros, i també que es crearà una ocupació de manera directa, indirecta i induïda de 19.000 llocs de treball equivalent a temps complet. I quan accedim a aquest informe veiem precisament quin és el paper d'aquests macroesdeveniments, i és tornar un altre cop a la mateixa història de la promoció de la marca Barcelona. Dins del mateix estudi ja es reconeix que l'objectiu de la promoció d'aquests esdeveniments és el prestigi mediàtic internacional, per tant, tornar un altre cop a posar Barcelona en el mapa, promoure turísticament el territori, per d'aquesta manera augmentar el flux de turistes internacionals a la ciutat, i que d'aquesta manera es captin inversions externes i es dinamitzi el consum de béns i serveis a la ciutat. Això dic que no em sorprèn perquè dins de la distribució productiva de la Unió Europea, en general els països del sud d'Europa i en concret el litoral català, som els productors d'oci i recreació. El clima, un sector immobiliari desenvolupat abans de l'entrada de la Unió Europea, però sobretot uns costos de mà d'obra de serveis relativament més baixos dels nostres veïns europeus, fa que siguem un destí particularment atractiu i que el pes de la indústria turística tant a l'estat espanyol com a Catalunya com a Barcelona se situa al voltant d'un 10% del PIB, i per tant que es tingui precisament aquesta excusa, aquest pretext per promoure també a nivell institucional el que és aquesta indústria. Quan nosaltres parlem dels macroesdeveniments de la ciutat de Barcelona parlem tant d'aquests que es realitzen un sol cop com els que es realitzen de manera recurrent en els anys, i per tant entrarien tant les Olimpiades del 92 com els esdeveniments de la Fórmula 1 que veiem a Montmeló, com l'organització de festivals de música com el Primavera Sound o com el Sònar o fins i tot el Mobile World Congress. Però precisament perquè ens trobem discutint quins són els impactes de la Copa Amèrica ens centrarem en els impactes dels esdeveniments que es caracteritzen com a culturals, perquè en el fons la promoció de la música, en els festivals com el Primavera o com el Sònar o d'aquests festivals de l'esport, com és la Fórmula o la Copa Amèrica, se centra en el que és la promoció cultural dels esdeveniments. Doncs bé, quin ha estat? Quin és l'objectiu de la promoció d'aquests esdeveniments culturals? Se suposa que la ciutadania de Barcelona podem gaudir del Primavera Sound i de la Fórmula 1 i també de la Copa Amèrica, però principalment Barcelona és una ciutat de turisme estranger. El 2021 va ser almenys el 66% del turisme que venia de fora de l'estat espanyol, i és el mateix pels públics d'aquests macroesdeveniments. El 2022 el Primavera Sound i la Fórmula 1 van tenir més d'un 70% d'assistència de públic no resident de fora de l'estat espanyol. I el 2023 també el Primavera Sound i la Fórmula 1 van tenir una assistència entre el 50 i el 60% de públic estranger, per tant va descendre però per factors aliens a l'organització, i de fet per la Copa Amèrica es preveu també, segons el mateix estudi de la Universitat Pompeu Fabra, que més del 50% dels assistents siguin estrangers. I aquí anem a quines són les conseqüències de l'augment d'aquest flux internacional. La qüestió de continuar promovent aquest model implica augmentar el trànsit de turistes a una ciutat on tant les persones que hi residim ja per saber que s'està arribant al límit, si no s'ha arribat ja, de la capacitat d'absorció dins de la ciutat. I fins i tot les persones que visiten la ciutat també perceben que la ciutat està massificada. Un estudi de la Universitat Rovira i Virgili se li va preguntar als creueristes què percebien de la massificació de la ciutat i més de la meitat per respondre que els llocs on assistien estava massa massificada. I els estudis d'opinió empresos per l'Ajuntament de Barcelona, la dada més nova que tenim és el 2016, va retratar que els turistes mostraven que almenys el 58% pensaven que la ciutat estava massa massificada, i això va ser un any abans que es batés el rècord d'assistència de turistes a la ciutat de Barcelona aquest 2023. Per tant, podem assimilar que no només té un impacte econòmic, però també té un impacte a nivell de convivència, el que és incentivar aquest model d'hiperespecialització. Llavors ens preguntem quin impacte té per nosaltres, per les persones que hi vivim. I de les primeres preguntes que ens venen en cap és quina relació té la indústria turística amb el negoci immobiliari. Doncs com hem dit, i ho diu el mateix informe, és que la promoció d'aquests esdeveniments té com a objectiu l'atracció de capital estranger. I el públic turístic de la ciutat de Barcelona sembla que té una capacitat adquisitiva més alta de la ciutadania que hi venim. No tenim dades explícites sobre quines són les rendes dels turistes que venen a Barcelona, però el mateix estudi de la Universitat Rovira i Virgili que es va fer aquest passat juny mostra una polarització de les rendes. Per tant, la majoria de gent que va respondre tenia o bé unes rendes inferiors als 2.000 o superiors als 4.000 euros mensuals, però sí que tenim dades de quina és la procedència d'aquests turistes, que són principalment francesos, dels Estats Units, Itàlia, alemanys, del Regne Unit i dels Països Baixos. Per tant, són països que tenen de manera general una capacitat adquisitiva més alta que la ciutadania de Barcelona, i ens van preguntar com afecta això els preus dels béns que nosaltres consumim i dels lloguers i dels immobles que nosaltres necessitem per viure-hi. I tampoc tenim dades respecte d'això, només sobre quins han estat els efectes d'aquest augment de la inversió de capital en el que són els immobles i, per tant, en el nostre accés de l'habitatge. I no entraré de manera molt detallada perquè això ho farà la Mari més tard, però sí que sabem que en aquest any de 2022, a través de les dades del registre de l'armari del registre 2, s'ha arribat a un rècord del percentatge d'immobles adquirits en compravenda per part de persones no residents fora de l'estat espanyol. A Catalunya aquest any ha estat el 13,75% dels immobles que han estat comprant per persones estrangeres, i que generalment ha estat una tendència a l'alça des de 2008. El que sí que tenim dades també és sobre el preu del metre quadrat dels immobles que compren les persones no residents, i és més alt tant pels estrangers que sí que resideixen a la ciutat de Barcelona com pels no residents, que es compren aquestes cases de segones residències. Per tant, aquí tenim un dels dades que sí que tenim d'impactes econòmics d'aquests macroesdeveniments. També tenim dades de quin és l'impacte d'aquesta afluència o d'aquesta vinguda, de posar el mapa a la ciutat de Barcelona per una major arribada de persones estrangeres turistes, i és en els que són els contractes de lloguers. Alguns portals immobiliaris que es dediquen a tancar contractes de lloguer diuen que hi ha hagut un augment del que són les persones estrangeres amb més capacitat adquisitiva en el 2022, i que concretament a Barcelona van ser el 37% dels contractes de lloguer. I quan se'ls pregunta per aquest augment, diuen que davant de l'augment dels preus dels lloguers i dels immobles en general, ha augmentat aquest perfil perquè són generalment més solvents i que poden absorbir els preus clarament més elevats que la demanda local. Aquí passant ja generalment a parlar de quins són els impactes econòmics que ens relata aquest informe de la Universitat Pompeu Fabra. Ens diuen això, que tenim un impacte econòmic de 1.200 milions d'euros. Jo crec que no hem d'entrar a discutir quin és l'impacte econòmic. Les dades en les que ells es basen són de... Ells calculen que vindran tantes persones i que realitzaran tantes visites, i es basen aquestes dades en... Diuen que vindran aproximadament 1,5 milió de persones, de les quals la meitat són estrangeres, i que aquest 1,5 milió de persones generarà 2,5 milions de visites als esdeveniments de la Copa Amèrica. Doncs en el que es parla, al final, aquest estudi és de l'impacte a curt termini. Però al final el que no sabem és quin és el cost d'oportunitat que s'estigui prioritzant aquest model econòmic de Barcelona a la llarga. Per tant, la pregunta no és quan ens reporta avui l'organització de la Copa Amèrica a nivell de moviment econòmic, sinó què perdem per no ser capaces d'imaginar una altra Barcelona. El que sabem, i això sí que està comprovat, és que les regions que tenen una forta dependència en el turisme pateixen més davant dels xocs externs com poden ser la crisi financera o la Covid-19. I no hi ha estudis sobre quina és la residència econòmica i en general amb la seva relació amb aquesta hiperespecialització en turisme, però sí que hi ha estudis a altres parts del món que suggereixen que generalment una major dependència del turisme està relacionada amb una menor residència econòmica i per tant amb un patiment més agreujat de les conseqüències i amb un augment de les desigualtats davant d'aquests xocs externs. I per últim, deixeu-me comentar ràpidament sobre el tema de la creació de l'ocupació perquè el mateix informe de la Universitat Pompeu Fabra relata que es crearan un equivalent a 19.000 llocs de treball a temps complet i dels quals més de la meitat anirà directament al comerç, al transport i a l'hostaleria. Sabem, per tant, a on va generat el principal gruix de moviment. Sabem que el gruix del treball turístic és estructuralment precari i això obeeix a múltiples factors que depenen de dinàmiques pròpies del funcionament de l'activitat turística. Però una reflexió que jo també volia fer a nivell de quin és el cost d'oportunitat d'apostar a llarg termini per a aquest tipus de model econòmic és que sectors com el turisme, que són intensius en mà d'obra i on la majoria de gent que hi treballa no necessita de formació molt especialitzada, tenen en general una capacitat d'increment productiu a la baixa, i això ho parlo perquè estem parlant en un context de model capitalista. Tu per posar en marxa un nivell, un establiment hoteler o un establiment de restauració necessites òbviament la infraestructura, però necessites principalment la gent que hi treballa. I per tant, en un model que necessita augmentar la productivitat i créixer de manera infinita, el turisme no té una manera d'augmentar productivitat i per tant determinem que és una indústria depredadora perquè o bé s'expandeix consumint més recursos i augmentant la seva presència en el territori o bé precaritza a base de reduir els costos laborals. Per tant, principalment el que ens estem perdent quan apostem per models d'aquests a la ciutat de Barcelona és apostar per un model que precaritza i que s'expandeix de manera depredadora. Moltes gràcies. Passem la paraula a Mari Cuello perquè ens parli precisament dels elements que s'han citat, que és el tema dels lloguers. Hola, ja m'han presentat, del Sindicat de Llogateres. Primer volia fer un... Intentaré ser breu, una situació ràpida de com està l'habitatge a Barcelona, que no crec que ningú d'aquí sorprengui, però tots sabem que és insostenible. Ara mateix Barcelona té un 40% de la població en lloguer, ha pujat moltíssim, fa anys érem una societat de propietaris, això ja s'està acabant. Ara mateix tenim un preu mitjà que supera els 1.170 euros, el preu mitjà hi ha barris que encara és més car, hi ha barris que és una mica més barat, però és la mitjana, i a més això ha pujat sense parar des de la caiguda de la... ja havia pujat molt abans, però sobretot des de la caiguda de la llei catalana, que va estar en vigor del 2020 al 2021, que va ser un primer intent de contenció de preus. Un cop això va caure, des de llavors no han parat de pujar en els últims anys i ara estem en un moment insostenible per al ciutadà mitjà. L'àrea metropolitana, evidentment, no està millor. Allà la mitjana és de 875 euros. Llavors, fa molts anys que no ens pugen els salaris a la velocitat i al nivell que pugen els preus del lloguer, i la crisi del 2008 el que va fer va ser obrir la porta a grans inversions internacionals que van veure que el mercat de lloguer anava a ser la... Ui, se'ns ha punxat la bombolla de les hipoteques, la propera bombolla serà del lloguer perquè com la gent ja no es pot comprar cases aniran a llogar. I aquells van veure ràpid l'oportunitat, sempre som més ràpids. I, clar, ells van entrar i van ajudar molt a aquesta pujada de preus i a disparar-los, però sabem que no són ni els únics culpables ni els únics actors. Aquesta setmana s'ha parlat molt que el jovent necessita un 94% del seu sou necessitaria una persona de menys de 30 anys, si es volgués independitzar sola, prop del 50% si ho volen fer acompanyats. I clar, hi ha molta gent que s'ha posat les mans al cap, però hem arribat aquí per una sèrie d'inaccions per part dels governs, tant estatals, municipals, com la Generalitat. I a més aquestes perspectives no milloren amb l'edat, no és que de cop i volta als 30 anys, llavors com has complit 30 anys ara tens un sou boníssim i tot anirà bé, no? Realment la perspectiva és que aquesta gent que ara té menys de 30 anys, quan tinguin més de 30 anys, seguiran igual. Llavors, clar, tenim un greu problema més d'accessibilitat, perquè ara mateix no només quan entres a un pis t'has de pagar un mes de només el mes en el que entres. Llavors, això ja és un problema també per accedir-hi, però a més les immobiliàries sabem que ens intenten estafar cobrant-nos honoraris que no ens han de cobrar. Hi ha racisme, hi ha sexisme. O sigui, és un problema que el ciutadà mitjà ara mateix per accedir a un pis ho té molt xungo. Si perds on vius, entrant al següent és molt complicat. Llavors ara mateix, com deia, hi ha les immobiliàries que intenten estafar. La LAU actual no permet que se'ns cobrin els honoraris, els ha de pagar el propietari, perquè les immobiliàries al cap i a la fi per qui treballen són pel propietari, no per nosaltres, però les immobiliàries intenten trobar excuses per no, això no és un honorari, això és que t'he acompanyat això, no, això no és un honorari, això... Llavors tot això també hem d'estar molt atents. I si tot així trobes un pis, quants anys podem estar-hi? Perquè no és garantia ni estabilitat. O sigui, el nostre model actual no permet fer un pla de vida, potser més enllà de 5 anys, de 7 anys. No saps si et renovaran, si et voldran pujar, si ara decidiran que aquest pis, mira, no et renovo i faré un pis turístic. I fer un pla de vida com es feia abans, mira, jo viuré aquí potser fins que tingui 80 anys. La majoria de gent sabem que no, que passarem per 4, 5, 6 o potser 7 cases des que comencem a treballar fins que ens jubilem. I quan ens jubilem ja veurem què fem. Per això nosaltres sempre diem que és molt important associar-se, sindicar-se i en definitiva conèixer molt bé les veïnes i fer xarxa, perquè sabem que els polítics no ens salvaran, però les veïnes moltes vegades sí. He mencionat molt per sobre la nova LAU, però sembla que ara sí, per fi, començarà a aplicar-se. Diuen que al febrer, a veure quin dia de febrer, potser arribarem al març, però això pot suposar per fi un primer cert respir en posar un topall a uns preus de lloguer, però clar, són preus que ja estan molt amunt. Llavors, el que hem de lluitar és perquè això baixi, no que es quedin com estan. No podem baixar la guàrdia. Té coses bones, aquesta LAU, com deia el dels honoraris, com deia aquest topall, però també som conscients que és una llei molt descafeïnada. Llavors, partim d'aquest índex que ja està molt inflat. I el pitjor de tot és que deixa fora de la regulació tots aquells pisos que no estan destinats a lloguer habitual, que és un dels greus problemes que tenim, perquè sempre estan parlant que puja molt el preu del lloguer perquè no hi ha oferta. Però a part dels pisos buits, que n'hi ha moltíssims, tenim un problema molt greu de pisos que estan destinats a lloguer temporal i turístic. I això són pisos desviats dels canals de lloguer habitual. Ara mateix, per exemple, de pisos turístics a Catalunya n'hi ha 100.000. Sí que fa poc s'ha fet un nou decret per part de la Generalitat. Com la LAU, no és un decret ideal, està molt descafeïnat, però és un primer pas, a més, un primer reconeixement públic per part de les autoritats que és un problema, que això està suposant un problema per la ciutadania. O sigui que en aquest sentit és bo. Però també sabem que ara mateix ja està actiu aquest decret, però el que fa és que vincularà les llicències que ara són a perpetuïtat. Les llicències que es van vendre fins ara eren a perpetuïtat, que això era una animalada. El senyor Terías a Barcelona, en el seu últim i únic mandat, va vendre llicències a tort i a dret molt barates, eren 200 i no arribaven als 300 euros una llicència, i a més a perpetuïtat. I sabem que hi ha gent, propietaris a Barcelona, amb més de 200 llicències, una persona. O sigui que no estem parlant d'un petit propietari que lloga l'habitacioneta amb uns turistes per treure's, que és el que sempre ens intentaran vendre. Sempre intenten vendre'ns l'empatia de que com no arribem a final de mes, però hem de ser conscients que això és un percentatge ínfim del mercat i que la majoria està en mans d'especuladors immobiliaris que, com comentàvem aquí, com es comentava a la taula anterior, ells es posen en contacte els uns amb els altres per veure quin rèdit poden treure. O sigui, no cal que es parli aquí a la Barceloneta dels efectes d'aquesta desregulació i de la barra lliure de pisos turístics, però clar, no només perdem pisos, perdem teixit associatiu, perdem espai públic, perdem fins i tot parts de la nostra ciutat. Hi ha molta gent de Barcelona que ja no baixa a la Barceloneta, que ja no baixa al Gòtic, perquè és que està massificat, és que està massa turistificat, és que no m'hi sento còmode. I això també és una cosa per la que hem de lluitar, hem de recuperar la nostra ciutat. Llavors, el decret aquest, que lligarà les llicències a un pla urbanístic, farà que siguin renovables cada 5 anys. I això pot fer que algunes els diguin no, tu ja no pots, i es revoquin. Però clar, tenim 5 anys encara perquè ho puguem notar. I a més és una llei de mínims, com deia, perquè el màxim són 10 habitatges de lloguer turístic per cada 100 habitants. Això és molt alt, en realitat. Sí que els ajuntaments poden fer-ho a la baixa, un ajuntament pot dir no, no, jo només vull 2 per cada 100 habitants, però tots sabem que els ajuntaments arribaven moltes pressions dels lobbies turístics i immobiliaris i que a més tenen amics i tenen interessos i és una mica el que us deia abans, el que hem d'estar és al carrer i hem d'estar nosaltres pressionant per assegurar-nos que tot això es compleix. Però és que a part dels pisos turístics que sembla que s'intentaran regular d'alguna manera, tenim els pisos temporals. Els pisos temporals estan completament desregularitzats, no entren ni a la LAU ni són considerats pisos turístics, no necessiten una llicència especial, i és el forat per on s'escola qualsevol intent de regulació. En teoria són pisos, per fer una mica així per sobre, són pisos per gent que tu necessitis llogar un pis d'entre 30 dies i 11 mesos. No pot ser per mil coses, perquè tens unes obres a casa, perquè vas estudiar a una ciutat durant un temps per un màster, perquè tens un familiar malalt a l'hospital i necessites estar-t'hi. Però en realitat és el que deia abans, tot això són excuses empàtiques perquè nosaltres diguem, home, clar, potser són necessaris, quan sabem que no s'està fent servir així. Ara mateix la realitat és que la majoria de pisos turístics temporals estan fets servir per expats, per nòmades digitals i per gent amb el poder adquisitiu, com estàvem parlant d'aquestes 2.000 persones que treballen per la Copa Amèrica que vindran, gent que vindrà a veure l'esdeveniment i que després tindran un vaixell per poder anar a seguir els de la Copa Amèrica mentre facin. Tot això en realitat són falsos pisos temporals. També ens consta que estan obligant a signar contractes. Clar, tu vas a buscar un pis, no el trobes, perquè tots se'ls han desviat cap aquí. Al final l'únic que trobes és un contracte temporal. L'acceptes, és molt car, però clar, al cap d'un any se t'acabarà, tornaran a pujar, perquè és com funciona, perquè ells ja els hi va bé pujar el preu cada any i a més no estarà topat per la LAU. Però sabem que hi ha immobiliàries que estan obligant a mentir la gent i a posar una clàusula de sí, jo estic aquí temporalment, quan en realitat, tot i que siguin estrangers, el que volen és viure a Barcelona i tenir aquí el seu projecte de vida. Tot això és més precarietat, més inestabilitat, com deia, per als projectes vitals de les persones. Els preus els poden anar pujant tot el que vulguin. I, en fi, nosaltres, per exemple, al sindicat tenim un exemple molt clar de com els fons d'inversió estan veient en aquest model la nova gallina dels ous d'or, i és la Casa Orsola. La Casa Orsola és una casa a l'Eixample de Barcelona, al nou Eixample. Està situada ara mateix just a la nova Superilla. És una finca modernista, és molt bonica, i això va ser venut per la família que ho tenia a un fons d'inversió. I tal com el fons d'inversió va comprar, va començar a enviar burofax als veïns que no es renovaria a ningú. Ja no és que es pujarien el preu, no es renovarien. Per què? Perquè volien fer fora els veïns i convertir allò en una zona de lloguer temporal per gent del poder adquisitiu, per turistes o per qui volgués. La Casa Orsola, són uns veïns magnífics, es van organitzar ells sols, van venir els sindicats organitzats i són un exemple, porten ja més d'un any, un any i mig gairebé de lluita i són un exemple del que és un bloc organitzat i tenen el seu propi perfil a Twitter. Jo us animo que els seguiu i que veieu la seva lluita perquè és molt maca, però són un exemple del que estan fent al llarg de la ciutat. Hi ha molts blocs que han fet el mateix i els veïns no s'han organitzat, han anat marxant i allò s'ha convertit en un fals hotel, en realitat. Llavors nosaltres creiem que és un model innecessari, els pisos temporals, que no respon a les necessitats de la ciutadania, que podria haver-hi altres maneres de cobrir aquestes necessitats, i exigim que hi hagi una normativa clara al respecte i canvis a la legislació actual que es facin redundants. De nou, és més feina per nosaltres, per el sindicat, pels moviments, però aquesta feina mai s'acaba i s'ha d'estar al carrer. Llavors, els macroesdeveniments com la Copa Amèrica, o sigui, Barcelona, comentava ella una mica, comentaven també els companys d'avall, sembla que només sàpiga créixer a cop de macroesdeveniments des del segle XIX. Ja no és que sigui una cosa des de les Olimpiades, ve de molt antic. Tothom de més de 40 anys que pugui recordar les Olimpiades, o els de més de 30 que recordem el fòrum, sap que parlem d'això. O sigui, no m'entendré, però és un desplaçament de la pobresa cap a les perifèries, pèrdua d'identitat de la ciutat, pèrdua d'espai públic, carències privades. Aquests esdeveniments sempre socialitzaran... A Espanya, els pelotazos, dona igual si siguin macroesdeveniments o fer carreteres, sempre socialitzen les pèrdues i es privatitzen les ganàncies. Això és així i ho sabem. Sabem que s'estan fent, per exemple, anuncis a Idealista, que ja... Parlen d'oportunitat d'inversió al barri amb més projecció, parlen de la Barceloneta. Sabem que estan trucant a veïnes per preguntar-los si vendran el seu pis d'una manera força insistiva. Sabem que s'estan... Ara es parla del macro... No, com en diuen? El co-living. Que per fi el co-living... Barcelona s'estava resistint al co-living, però la Copa Amèrica per fi donarà l'últim impuls perquè Barcelona vegi que guai és el co-living. Totes aquestes coses... ja s'estan parlant en els fòrums d'inversió i en els diaris econòmics. I llavors hem d'estar molt atents, com deia, ens hem de mobilitzar, sense mobilització no tenim ciutat. Si no fos per les veïnes de la Barceloneta que estan en peu, si no fos per les veïnes del Raval, de Poble Sec, de Nou Barris, a Nou Barris no tindríem bus si no haguessin segrestat un autobús i l'haguessin portat fins a Torre Baró, per demostrar que sí que podien passar els autobusos per aquelles carreteres. O sigui, la força de la lluita veïnal és molt important. I sobretot, nosaltres ens hem de recordar, però hem de fer que ells no se n'oblidin. Moltes gràcies. Passem al Marc Cerdà i a l'impacte ambiental i climàtic. Bon dia a tots i totes. En primer lloc, agrair a les companyes de l'organització de la plataforma per haver muntat aquest espectacle de jornades i també per haver-me convidat a nosaltres, a mi i a les companyes també per parlar justament dels impactes que tindrà, els potencials impactes que tindrà la Copa Amèrica de vela. Jo he preparat una petita presentació, no us veurà gaire per darrere, l'aniré seguint. En tot cas, després, si algú té interès en alguna cosa que apareix a la presentació, doncs que m'ho vagi dient i ja ho anirem aclarint. Una mica l'objectiu de la meva presentació és fer una preliminar avaluació de l'impacte ambiental i climàtic del que és la Copa Amèrica de vela. Principalment perquè d'entrada ja us puc dir que no hi ha informes actualment publicats del que és l'impacte ambiental que tindrà la Copa Amèrica, ni tan ambiental ni tan poc climàtic. Per tant, aquest primer esforç neix una mica amb aquesta idea, de tenir una primera estimació dels potencials impactes. Em permetreu ja el luxe de cometre segurament alguns errors que en el futur hauré de salvar, perquè probablement la informació que tinc ara no s'entendrà en el futur, o la que podem calcular, però bé, jo crec que és una bona aproximació. Intentaré contextualitzar què és la Copa Amèrica, tots més o menys tenim clar què pot ser, però a nivell ambiental què suposa, i després intentaré desgranar algun dels principals impactes. Com us deia, dades no n'hi ha, o n'hi ha molt poques. I les dades que hi ha o són d'edicions anteriors, que sí que es va fer una primera avaluació ambiental i climàtica, sobretot per veure les alternatives, és a dir, quan es fa un esdeveniment d'aquest tipus es proposen alternatives diferents segons una alternativa que proposa l'administració, una alternativa que proposa l'organització, etc. Això sí que se n'ha fet d'altres i això ens ha ajudat una mica a veure els principals impactes que pot tenir o ajudar-nos a definir-los, i després també alguns altres estudis que s'han fet i òbviament també l'estudi d'impacte econòmic, perquè per la qüestió ambiental i climàtica sobretot la qüestió del nombre de visitants que arribaran a Barcelona durant el 2014 és molt important. Dit això, si contextualitzem la Copa Amèrica una mica, aquest macroesdeveniment al mar, el que ens ve al cap és aquesta imatge, és la que es ven, la imatge dels que diuen la Fórmula 1 del mar, i aquesta és la imatge que es ven. De fet, si poseu Copa Amèrica de vela, veureu això. A mi m'ha costat molt trobar una imatge tipus aquesta, que és bàsicament el que passarà a tot el que és les platges de Barcelona, són tot Sant Sebastià, Sant Miquel, Somorrostro, Barceloneta i també tot el passeig, que és més de centenars de milers de persones situades al passeig de la platja. Tant el que és la sorra, tant el que és el passeig, com també segurament potser acabaran muntant graderies. Per tant, això és el que veurem. I aquesta és la imatge real de la Copa Amèrica de Vela. No, els vaixells són una cosa i de fet el greenwashing va molt encaminat a vendre que els vaixells són climàticament neutres, és a dir, que no emeten emissions i tota la pesca, però en realitat l'impacte gros no són aquests vaixells de vela. L'impacte gros és tot el que hi ha darrere, és a dir, les persones que arriben i tot el negoci que hi ha darrere, perquè òbviament les persones que hi van, la gran majoria no només són gent corrent, sinó que després veurem que venen gent amb molt nivell adquisitiu. A València es calcula, abans parlàvem amb la Marta, jo havia trobat aquest 1,8, podia ser una miqueta més, una miqueta menys, més o menys, això són estimacions que es van fer posterior. Segons l'organització i l'informe aquest econòmic, a Barcelona arribaran uns 2,5 milions. Segurament és una estimació molt a l'alça i baixarà una mica, però estarien sobre aquests 2 milions de visitants, els que hi hem de sumar, òbviament, el turisme. És a dir, hi ha el turisme de base, el que ve cada any, també milions i milions de persones que venen a Barcelona, i hem de sumar aquests 2,5 milions. Probablement, per això, redueix una mica el nombre de visitants, però seria bàsicament aquesta la idea. I si ho mirem a nivell del món, i això també a nivell econòmic té molta importància, és l'impacte que té la Copa Amèrica arreu del món, són aquests 950 milions d'espectadors. Per tant, és un dels esdeveniments més seguits a escala internacional. Com us deia, al final, per la valoració sobretot climàtica i ambiental, el que més ens interessa justament són aquest nombre de 2,5 milions de visitants, que com us dic és una xifra que no és calculada per nosaltres ni per cap estudi d'avaluació ambiental, sinó que és un informe intern de la pròpia organització, dels quals, més o menys, el 47% diuen que seran visitants de l'estat espanyol i el 53% seran internacionals. Òbviament, si no internacionals, com no sigui que vinguin de Marsella o de Perpinyà, doncs segurament vindran en avió. I aquí és on hi ha la gran motxilla de carboni associada, que després m'entraré a explicar una mica. Òbviament, tots aquests visitants arribaran a Barcelona, aquests 2,5 milions, òbviament tampoc arribaran tots de cop, sinó que es van repartint a mesura que es va organitzant i es va fent la competició, tot i que sí que hi haurà un punt d'inflexió, que serà òbviament la gran final, que serà cap a l'octubre, depenent una mica del temps, amb una mica de sort tenim una baralla avançada i no es podrà fer, això no s'ho puc garantir ni és dades científiques, però és un desig. I aquest pic calculem que hi haurà unes 200.000, 250.000 persones en el que és l'escenari de la celebració, que bàsicament és el que veieu aquí darrere. És tot el que és totes les platges de Sant Sebastià, Sant Miquel, Somorrostro, Barceloneta, i tot el que és la Barceloneta, el barri, el Port Vell, i tot el port, tota la part més nord-est del port de Barcelona. Convé dir una cosa que hem de seguir, que és que una gran part de les problemàtiques associades a la gestió sobretot de l'espai litoral, és que aquí conflueixen tres administracions públiques. Inclús podria dir 4, que és l'estat espanyol, la Generalitat i l'Ajuntament de Barcelona. Perquè ens fem una idea del que són les platges. La gestió de les platges de la sorra és competència de l'estat espanyol. I la part de Sant Sebastià, la platja de Sant Sebastià, de fet, no és ni domini públic maritimoterrestre, sinó que, a més, és domini portuari. Per tant, una gran part de la platja de Sant Sebastià és està en mans, diguem, el subcontrol del port. I això també explica algunes de les coses que anirem veient els propers mesos. És important tenir-ho també en compte. En tot cas, aquí tenim una altra distribució i quedeu-vos amb aquesta idea també dels màxims d'afluència. Al final pensem que hi ha una qüestió clau aquí que no desgranaré, però que és important, que és que tot aquest nombre de visitants estaran situats al passeig, però també a la sorra. Una sorra que cada cop en tenim menys i que jo encara no he vist si realment es fa alguna aportació, segurament serà una petita aportació de sorra per fer créixer, sobretot la platja de Sant Sebastià, que és la que està més afectada. Si la visiteu, veureu que a part d'un grau molt pronunciat per falta de sorres, és molt estreta, i allà és on hauria d'haver totes les persones que voldran seguir l'esdeveniment. Així que bé, una mica com a resum i objectius, no li agafo gaire, si no sense res no pararé. Avaluarem aquests potencials impactes i sobretot em centraré en ecosistemes, no el deixaré a banda, perquè ahir fent la presentació ho vaig eliminar perquè se m'allargava la cosa, però sobretot petjada de carboni, qualitat de l'aigua de la sorra, qualitat de l'aire i també el que és residus i consum d'aigua. Farem una estimació ràpida. Pel que fa a la petjada de carboni i les emissions de gasos d'efecte hivernacle i canvi climàtic, hem de tenir en compte que aquest tipus de macroesdeveniments, les principals fonts d'aquests gasos d'efecte hivernacle, provenen, com us he dit, probablement el 99% de les emissions, el 97% de l'aviació. I principalment d'aquestes persones que han de traslladar-se d'arreu del món fins a Barcelona. I, de fet, el transport aeri és la principal part de la motxilla o carga de la motxilla de carboni. I a més tindrem embarcacions i mobilitat privada. De fet, com us deia, no tenim estimacions d'emissions i costa fer, a mi em costa donar-vos una xifra, he posat aquí una xifra que és molt provisional, però si més o menys calculem que arribaran 1.350.000 persones a nivell internacional i assumint una mitjana de 96,9 kg de CO2 equivalents per visitant un dia i assumint 2 dies de visita, que és molt poc, però és una estimació, i això són dades d'un estudi que es va publicar fa uns quants anys de la petjada de carboni del turisme a Barcelona, estaríem sobre aquestes 250.000 tones de CO2, que és molt baix, és un valor baixet, i que segurament serà superior. Per tant, probablement els propers mesos intentarem anar afinant aquesta xifra, no us quedeu amb la idea gaire de la xifra en si, però sí que del pes que té realment el transport aeri en aquest tipus de càlcul d'emissions. La segona part important, perquè clar, els aeris, les persones que arriben aquí, la segona part important són les embarcacions. Les embarcacions són vela, van a vela, per tant no tenen emissions, no estan les embarcacions de vela, sinó tot el que hi ha al voltant. De fet, una de les coses que s'ha començat a veure a nivell de Principat, principalment, és que una gran part dels amarraments dels ports del país ja estan esgotats, és a dir, no n'hi ha. Si tens un valer petit i vols anar a buscar una barra, no n'hi ha. Per què? Perquè estan tots venent i llogant a embarcacions i gent que ve de fora, de turisme. Per què? Doncs perquè els pobres podran veure la celebració des de la platja, i amb cada sort, potser si munten alguna graderia, podràs veure la graderia, però els rics, aquells que tenen embarcacions, doncs podran veure a alta mar, i serà molt millor, clar. Llavors, actualment ja es calcula que no només embarcacions petites, com les llanxes i els jocs petits, sinó que també estan arribant als superiots. I de fet aquí juga un paper molt clau el que és la marina de luxe del Port Vell. Aquest pelotazo d'Antoni Vives a l'època de Convergència, doncs actualment ja gairebé tenen totes les amarres venudes a superllocs. Superllocs que funcionen tant com a element de visita, és a dir, que poden sortir i visualitzar l'esdeveniment, com també de hoteling, és a dir, d'hotel per viure-hi. Per tant, aquí també la qüestió que comentaven les companyes de l'impacte sobre el sector hoteler, doncs una gran part s'esvaeix perquè ja hi ha aquestes grans embarcacions. I, òbviament, aquest tipus d'embarcacions també tenen les seves emissions de gasos d'efecte hivernacle, que són realment significatives. Aquí sí que tenim una dada, i és un percentatge, però ens pot servir com de referència, i és que quan es va fer la Copa Amèrica de San Francisco sí que es va fer un estudi preliminar, és a dir, previ a la pròpia organització, i es va calcular que més o menys, per exemple, el que són les barques de suport, i encara és que les barques de suport són aquelles que segueixen la competició, i tot i que ara diuen que seran neutres en CO2, tot i això es va calcular que més o menys les emissions havien pujat un 102% per culpa d'aquest tipus d'embarcacions i un 21% de les emissions havien augmentat pel hoteling, això de viure en aquest tipus d'embarcacions perquè, òbviament, necessiten els motors dièsel en marxa tota l'estona per anar funcionant. I pel que fa a la mobilitat privada, tot i que també és veritat que s'està fent hi ha estratègies per augmentar la mobilitat a nivell de transport públic en l'esdeveniment, Això no treu que una gran part de les persones que hi assisteixin ho faran a partir de mobilitat privada. I a més un entorn que estava totalment saturat. És a dir, aquest mapa que us ha posat aquí, aquesta imatge aèria de Barceloneta i les seves platges, i entre els dos grans ports, entre les dues mostres, doncs ara serà bastant saturada i hi haurà molta mobilitat privada. I de fet, en el cas de San Francisco es va calcular que va augmentar un 10% de les emissions com a resultat d'aquesta mobilitat privada. Per tant, com a resum, tot preveu que potencialment les emissions augmentaran. No cal ser ambientòleg per saber-ho això, és evident. La qüestió és saber quan, que és el que ens falta saber. I lligat a la contaminació, a les emissions de gasos d'efecte hivernacle, hi ha la contaminació atmosfèrica, que també ve per embarcacions, mobilitat privada, i una cosa que es parla menys, que són les obres. I de fet, a San Francisco també vam veure un increment de les emissions de contaminants atmosfèrics per la construcció. Aquesta també és una qüestió que se'n parla poc. Contaminants, doncs els més clàssics, els PM10, les partícules fines, les 10, les 2,5, els NOx, que són els més habituals, que ja coneixem les persones que viviu a Barcelona, que ja coneixeu de sobres, i que principalment els estudis que s'han fet fins ara demostren que sí, que hi ha un augment, clar, finalment són embarcacions que funcionen amb dièsel, un dièsel que és molt contaminant, que té moltes partícules fines, que per tant aquestes partícules fines acaben a l'atmosfera propera, a la zona d'actuació, i de fet si veieu aquest mapa d'aquí no es veu gaire, però la part propera del port, això de l'esquerra són òxids de nitrogen i la dreta són partícules fines. Si us fixeu a la part del port hi ha un increment. Per tant, és molt esperable que també, degut a la Copa Amèrica, això també es produeixi. Pel que fa a la qualitat de l'aigua i de la sorra i el que és la contaminació marina, passem una mica al mateix que hem dit abans. És a dir, la capacitat de càrrega del que són les platges i del passeig i de la zona urbana propera és la que és. Quan a mesura que anem afegint persones, aquestes pics de 200.000 persones, doncs probablement una de les coses que es pugui produir, també això depèn una mica de la gestió i com es fa aquesta gestió, que la desconeixem a la vegada, és que hi hagi un flux, un increment del flux de residus tant a la sorra com a l'aigua. I principalment vindran donades tant per embarcacions com l'afluència massiva. Aquesta imatge que teniu aquí és de Sant Joan. I si recordeu les imatges de BTV o qualsevol mitjà de comunicació després de Sant Joan als platges de Barcelona és un desastre ambiental i també del Bogatell quan es fa el concert de la Mercè. Doncs quelcom semblant es pot produir durant molts dies i segurament tot el que s'associa a més de la contaminació durant el dia el que pugui passar a la nit. I els principals contaminants, òbviament, són sòlids flotants, el gasoil i l'oli que poden provenir de les embarcacions, que vagin tota l'estona donant voltes per veure la seva pressió, etc. Això és important perquè, a part del que és les pròpies persones que vindran de visita a veure l'esdeveniment, hi ha els usuaris de les platges. Aquests 5,2 milions anuals que visiten les platges de Barcelona, dels quals més de la meitat són estrangers, són turistes estrangers. Llavors tot això s'anirà afegint. Hi haurà aquí una mescla, no se sap molt bé com encara es farà, de persones que volen utilitzar la platja per anar a la platja, qualsevol de nosaltres, i l'esdeveniment en si. En tot cas, l'important és que tot això el que farà és augmentar la pressió i, per tant, augmentar aquest flux de residus, perquè actualment ja hi ha molt de residu a la platja de Barcelona. Tot i l'esforç que es fa a nivell de recollida, segueix existint un gran flux. De fet, es recullen més o menys 5.000 litres de residus per platja i any, depenent de la platja, i a més, els últims estudis demostren que aproximadament cada quilòmetre quadrat del que és la zona litoral marina de Barcelona, té uns 24 quilograms de plàstic. I per acabar, les platges de Barcelona són les més contaminades o de les més contaminades per microplàstics. Per tant, el que fa la Copa Amèrica al final, el que pot provocar la Copa Amèrica és justament que s'intensifiquen aquests factors. I ja per acabar, que si no lligaré molt, el consum d'aigua. És una de les qüestions també que ens preocupen molt, especialment perquè estem en una situació de sequera meteorològica, que atenent que estem també en un context del fenomen climàtic del Niño, no es preveu que la cosa millori en els propers any, 2 anys. És a dir, potser ens mantenim com estem ara, o millorem una mica, però no hi ha tampoc esperances ara mateix d'una intensificació de la pluja. Per tant, ens situarem al 2024, aquest 2024, amb una entrada de 2,5 milions de persones associades a la Copa Amèrica i aquestes 150 embarcacions, que són els principals consumidors d'aigua. Aquí us he posat una... Tampoc tenim dades, però podem imaginar-nos una mica el que hi ha si agafem les dades de consum. Aquí tenim les dades de consum de Barcelona, això no són d'ara, són de fa un any o així. Ara estem a 99 litres, però més o menys són 106. Un turista nivell baix, diguem-ho així, pocs diners, consumeix 130 litres cada dia. El turisme italià de 4 estrelles 375 i el turista de 5 estrelles o premium serien 500 litres. Per tant, si això ho extrapolem al que és el nombre de visitants que arriben a Barcelona, ja podem assumir, ja podem veure que hi haurà un increment del consum d'aigua i això vol dir un increment de la pressió sobre els recursos hídrics que tenim al país. Els recursos hídrics que, com veieu aquí, doncs, estan força esgotats. És el context del país, sobretot les coques internes i sobretot per tant la zona de l'àrea metropolitana de Barcelona i Barcelona. Per tant, tenim aquesta doble suma. El turisme habitual que ja ens arriba i que bàsicament el que fa és expoliar i exportar aigua, perquè utilitzar aigua d'aquí i després ja se'n van, i sumarem també el turisme de la Copa Amèrica. I ja per acabar, així, la part de reflexions i mancances, jo he preparat una petita... He fet un petit així, potser una mica naïf, però que pot servir com a referència del que és una matriu de valoració d'impactes a nivell de freqüència i grau d'impacte. Tampoc us agafeu molt a tota la llengua. Ja us dic que es pot fer les coses molt millor, però més altes. En tot cas, el que sí que és interessant és que no he parlat de biodiversitat ni tampoc d'ecosistemes marins, perquè tot i que pugui haver un impacte, òbviament, sempre hi ha un impacte, la seva freqüència, el seu impacte serà relativament, jo penso que serà relativament baix, sempre i quan no hi hagi una afectació directa a nivell del que és la construcció dins del mar. Això cal veure encara com s'acabarà. El més important és que sobretot el que és la petjada de carboni, l'increment de la petjada de carboni, la pèrdua de qualitat de l'aire i també el que és la pèrdua de qualitat de les sorres sí que és un dels aspectes ambientals que més patiran, no?, de Copa Amèrica. I dit això, res més. Des d'unes quantes conclusions. L'última conclusió que sí que voldria assenyalar és això, el fet que, clar, com us deia, fins i tot porto dient tota la presentació que no tenim dades. Però aquestes dades les hem anat traient i enfilant una mica en funció de tot el que sabem, la nostra experiència i les dades que hi ha publicades. Per tant, un dels elements importants és justament fer aquesta feina, de valorar o fiscalitzar a nivell quin és l'impacte d'aquest tipus d'esdeveniments. No només a la Copa Amèrica, de vela, sinó que ho podríem fer per qualsevol altre gran esdeveniment. De fet, les emissions de gasos d'efecte hivernacle que incrementaran en aquest tipus d'esdeveniments, com us dic, a la Copa Amèrica o qualsevol altre tipus d'esdeveniments, van en contra, ja no dels nostres principis ambientals i climàtics, sinó van en contra de la llei de canvi climàtic catalana, aprovada el 2017, com també de les darreres indicacions dels informes de la Unió Europea, que diu que cada cop que fas un tipus d'esdeveniment o una infraestructura com la peça de l'aeroport, has de tenir en compte que els objectius de reducció de les emissions han d'estar incloses en aquests projectes. Per tant, no pots ampliar l'aeroport i augmentar les emissions si resulta que el teu objectiu l'any 2030 és reduir un 40% de les emissions. Per tant, si no disposem d'aquestes dades, no les podem fiscalitzar i per tant, diguem que naveguem en un llac d'incerteses. Jo crec que una mica la idea de la xerrada era aquesta, hem de fer un esforç, hem de considerar fer l'esforç de disposar de més dades d'aquest tipus per poder contrastar i fiscalitzar molt millor les actuacions. Gràcies. Gràcies a totes tres per l'esforç de síntesi que heu fet amb temes que són complexos. Jo dissentiria amb una de les dades que ha donat el Marc, amb poc impacte en la biodiversitat. Jo crec que una de les espècies que hi ha en el litoral marí, que són les veïnes, desapareixeran aviat. Tenim, afortunadament, una estoneta per poder fer comentaris, preguntes, etc. Mentre us els penseu, jo llançaria una primera a la Marta d'un tema que m'ha cridat l'atenció, que deies que quan parlaves de la promoció de la marca Barcelona deies que un dels objectius és que es minimitzi el consum de béns i serveis a Barcelona. Maximitzi. Ah, que es maximitzi, vale, d'acord, perquè ho havia entès d'una manera una mica... Maximitzi, potser dinamitzi, que es dinamitzi el... Sí, que es dinamitzi. Les tres... intervencions han sigut molt suggerents. Com a plataforma jo crec que ens obren moltes línies de treball d'ara en endavant per aprofundir, per donar més informació a la ciutadania sobre tots aquests efectes que tindrà la Copa Amèrica, que són molt desconeguts, per una banda, però jo crec que de ben segur teniu coses a dir i propostes a fer entorn d'aquesta qüestió. Sí, hi ha una paraula allà darrere. Sisplau, acosta't perquè encara no em dona més de seguir. Gràcies. Jo volia una mica enfatitzar en la part legal, que crec que és bastant important perquè la gent entengui el que s'està patant l'administració directament. Vull dir, que crec que és una cosa important que la ciutadania ha de tenir en compte. Més enllà de la llei de canvi climàtic, vull dir, hi ha una llei de costes, unes modificacions, un reglament de costes, unes modificacions d'aquests reglaments, que ja no només és que hi hagi aquest limbo de l'àmbit portuari, que sempre hi ha sigut l'opacitat, sinó que més enllà de l'àmbit portuari, totes les actuacions que es facin fora de l'habitual haurien d'estar subjectes, no?, a aquest tipus d'autorització, concessió, etc. Per tant, la reflexió i animo a la ciutadania a reivindicar això, no?, fins a quin punt el dir, no, és que és àmbit portuari, llavors, bueno, ja se sap, no?, fan el que volen. Bueno, hi ha una complicitat, no?, de tots els òrgans gestors del litoral, en què d'alguna forma s'ordena i manda que això es farà. Per tant, no es posa, a part de no seguir el procediment que normalment s'haurien de seguir per aquests casos, hi ha una autorització i una fem la vista grossa totalment injustificable. Des d'un punt de vista legal, que és una mica el que potser jo crec que és important agafar-nos, perquè el punt de vista moral, ètic, doncs ja sabem que poden acusar-nos de moltes coses, no?, però enfatitzar això, és a dir, no només hi haurà impactes a la zona portuària, hi haurà impactes sobretot d'ocupació d'espai públic. Com es farà aquesta ocupació d'espai públic? Hi haurà pagament de taxes d'ocupació d'espai públic? O és un esdeveniment declarat d'interès general? Què és un esdeveniment declarat d'interès general? És a dir, tota aquesta falta d'informació a la ciutadania crec que és, evidentment, orientada, que no hi hagi aquesta informació, però és això, vull dir, això s'ha autoritzat perquè la mateixa llei de costes dictamina que tot això de la llei de costes pot no fer-se si hi ha un esdeveniment turístic o d'interès general. Què és interès general? No m'han preguntat, no? Llavors és una mica com... Jo crec, penso que és important que la gent sàpiga en quin context estem, i és totalment impossible lluitar amb aquesta complicitat de molts estaments, no?, des d'arriba fins abajo. I, bueno, també comentar el tema de la petjada hídrica, jo crec que és molt important, més quan s'està dient ja, s'està publicant que el mes d'abril potser Barcelona entrarà en aquesta fase més de sequera extrema, per tant, la fase de més restriccions. L'àrea metropolitana de Barcelona està alertant que potser durant l'estiu es tanquen les dutxes, els rentapeus a les platges, per tant, és una mica valorar això, no? No podrem anar a la platja i no ens podrem dutxar, però sí que hi haurà tota una zona, hospitality, com li vulguin dir, fanzone, és igual, on viuran al marge de tota aquesta realitat de ciutat climàtica i d'emergència. I tots som còmplices d'això, i crec que serà greu. Jo no espero que vingui amb glòria, jo espero que no els hi faci gens de vent a l'octubre, que ja va passar aquest octubre passat, que va baixar el vent, i que no puguin fer les regates, bàsicament, però bueno, un glòria o una falta de vent jo crec que serà benvinguda. I ja està. Una de les qüestions, poder és una anècdota, però l'altre dia vaig observar com estaven regant, netejant la part externa dels megaiots amb aigua. I no crec que sigui amb aigua salada, perquè aleshores tampoc tindria molt de sentit regar-los. Vull dir que hi ha uns usos també en el port que no controlem en absolut. Hola, bones. Moltes gràcies a totes tres. Jo volia preguntar, una mica en la línia del que ha comentat abans el company de València i algú més, que tant a les Olimpiades com a la Copa Amèrica que es va fer de València, ens donen aquests grans pelotazos i aquests grans esdeveniments sempre venen com de la mà de plans de modificació urbanístics bastant agressius que sovint tenen un impacte que és molt més perllongat i que segurament ben disfressat dins del Parc de l'Ahorro. I llavors, en aquest cas, no sé si sabem dins del pla de l'esdeveniment de la Copa Amèrica, quins plans de modificació urbanística, quines recalificacions del sòl, què hi va associat aquí, si és que hi va associat alguna cosa. No sé si algú vol... A nivell de la qualitat de la inversió, jo no he pogut accedir a dades. Sí que la inversió pública, en comparació amb l'edició de València i amb l'edició de Nova Zelanda, és molt menor. Això, a nivell d'inversió d'infraestructures. La justificació que s'ha donat pel caràcter deficitari de les edicions de València i de Nova Zelanda ha estat precisament una falta de control o un sobreendeutament públic en la inversió d'infraestructures. Per tant, jo crec que almenys l'Ajuntament de Barcelona o les institucions que han donat suport s'han volgut curar en salut amb això, però perquè hi ha estudis que avalen el dèficit d'aquestes edicions. Per la de Nova Zelanda va ser les excuses que s'han posat per l'impacte deficitari econòmic, ha estat òbviament la Covid, però també el grau d'inversió d'infraestructura. Jo diria que si bé és cert que no hi ha un projecte urbanístic tan clar com és el cas d'altres edicions, això és veritat en part, diguem-ho així, perquè en el que és el domini portuari s'han fet moltes actuacions. De fet, el Port de Barcelona està utilitzant una mica tot el que és l'esdeveniment per fer una reforma que ja anava orientada, que us deia abans, amb la qüestió de la marina de luxe del Port Vell. L'entrada aquesta de grans capitals, de gran luxe, de grans superllots, a tot el que és la zona antiga del port. Per tant, el port s'ha començat amb la reestructuració, que ja es porta molts anys fent-la, que ho ha fet en gran part també amb l'expulsió de les terminals cap a la zona nova de Moella d'Ussat. Això ha permès també alliberar molta part d'espai a la part més nova, més antiga del port, i això també està permetent tot un seguit de reurbanitzacions i urbanitzacions i modificacions que també estan una mica encarades en aquesta celebració de la Copa Amèrica. I això lliga molt bé amb el que deia el company abans de la qüestió del domini portuari i de com al final el domini portuari, però el port de Barcelona i els ports estatals són entitats paraestatals, és a dir, no responen a ningú. Perquè recordem que el seu president és escollit per la Generalitat, però és que no respon a la Generalitat, és que és subrealista. De fet, en aquesta lògica de reestructuració, fins i tot, s'ha arribat, el Damià Calvet en el seu moment va arribar a afirmar que els creuers també es beneficiarien de la Copa Amèrica. I és una mica estrany, perquè els creuers que arriben, un dia i se'n van. Com es beneficiaran? Segurament dins del port hi ha plans amb tot això per fer un procés que sigui una mica un projecte urbanístic intern del port, de reestructuració i de concessió dels espais del port per empreses tan associades a la celebració de la Copa Amèrica com també d'altres tipus d'empreses de luxe, com és el cas de la Marina del Port Vell. Més paraules? Volia també comentar que enviem això del Port Vell, del Port Olímpic, que són unes quantes persones que també tenim embarcacions allà, que no són tampoc persones de gran capital, diguéssim. Existeix la vela també allà com a cultura, no? Al final el que és la vela és una cultura popular i s'ha transmès de generació en generació des que existeix la humanitat. I tota una cultura associada que són els ports, els punts neuràlgics d'intercanvi d'aquesta cultura, no? Què passa? Que el Port Olímpic, per exemple, que va fer una mica com el port més econòmic, més pel barri, per la gent de peu, doncs ara també estan havent molts canvis en quant a transformació de l'espai i canvis d'usos i pujada de preus, etc. Per exemple, també s'estan fent instal·lacions més perquè la gran marca de la vela, res de... O sigui, la publicitat és que volen apropar el port a la ciutadania i al final el que està passant és que volen posar grans marques que vinguin a conformar això en una mena de... com es diu? Un centre comercial, al final, perquè tenim allà restaurants locals també de peix, de producte local, i ara doncs es volen transformar, s'han tret tots aquests restaurants, posaran uns de luxe i als quals nosaltres mateixos no podem accedir. És un exemple molt estúpid, però realment nosaltres teníem...